En què consisteix el Servei d'Anàlisi Econòmica de la Cambra? Aquest servei elabora informes sobre l'estat de l'economia andorrana i ofereix assessorament a les empreses en matèria econòmica i estadística. Què són els informes de conjuntura semestral? Són enquestes que la Cambra realitza periòdicament per conèixer l'opinió dels empresaris sobre l'evolució de l'activitat econòmica. Els resultats permeten fer un seguiment de la marxa dels negocis, anticipar tendències i identificar les inquietuds dels empresaris. Què és l'informe econòmic anual? És una publicació de referència per a tots aquells que volen conèixer la realitat econòmica d'Andorra. El seu objectiu és contribuir a ampliar el coneixement general de l'economia del país i ser un instrument útil al servei de l'administració pública, de les empreses i de tota la societat. Què és l'Andorra en xifres? Es tracta d'una publicació que la Cambra elabora conjuntament amb el Departament d'Estadística i l'Andorra Business. Proporciona informació sobre el territori, la història i l'estructura econòmica, social, política i fiscal d'Andorra. A més, s'edita en 4 idiomes: català, anglès, espanyol i francès. Des del Servei d'Anàlisi Econòmica, quin assessorament oferiu a les empreses? Oferim assessorament a les empreses en la recerca d'estadístiques i d'estudis econòmics. Les ajudem a identificar les fonts disponibles i donem suport en la interpretació estadística. A més, mensualment publiquem un recull dels principals indicadors econòmics del país. Vine o truca a la Cambra i t'informarem.